nit, benvinguts al programa especial dedicat a la 28a Fira de Sant Isidre o bé la tercera FICAR. La fira d'enguany està endinsada en plena campanya electoral i és per això que es notarà moltíssim la presència de tots els partits polítics als estands de la fira. Tot i així, no faltaran actes tradicionals com el concurs de menjador de borregos, la borricada o bé l'audició de sardanes. Comença aquí, doncs, la Fira de Sant Isidre 2011. És el tercer any que la Fira de Cardedeu s'anomena FICAR. Alguns ja ho tenen molt interioritzat per les banderoles o els fulletons de programació. D'altres encara estan arrelats als 28 anys de Fira de Sant Isidre. Tot i que la programació anunciava la presència de Josep Maria Pelegrí, conseller de la Generalitat, finalment la inauguració ha anat a càrrec del director general del Departament d'Agricultura i Ramaderia de la Generalitat de Catalunya. Tot canvia, no? I hem d'anar cap a la promoció més del mercat de proximitat, del mercat que diem que hem de fer, com diu el conseller, patriotisme alimentari, no? Tenim productes de molta qualitat i de qualitat, però que no ens ho creiem, inclús nosaltres. A nivell de Catalunya tenim uns productes i aquí som una zona d'uns productes molt bons. També vull dir que les fires han de donar un tomb. Per què? Perquè hem de fer transferència tecnològica. Des del Departament d'Agricultura tenim unes bases molt fortes que jo crec que heu d'aprofitar, sisplau, del tema de transferència tecnològica de la formació. Fets els parlaments, els regidors de l'Ajuntament i el visitant d'honor han anat a fer un tomb per totes les parades de la fira saludant a comerciants i membres de les entitats. Tot i estar endinsada en campanya electoral, pels carrers de la fira no hi falten les parades de productes més casolans i tradicionals, ni tampoc aquests espais per les entitats o associacions.